Han vingut de totes parts, de totes les ciutats, dels pobles més petits, de costa plana i muntanya. Gent de tot arreu, de totes les edats, del més vell al més infant, del més ric fins al més pobre. I uniran el sud i el nord amb el cor i amb un somriure, units per un crit a Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. Bon dia i bona Diada Nacional de Catalunya. Avui una diada aquí a Piera especial. Una diada on no la podem celebrar com ens agradaria, perquè, com tots sabeu, estem en plena pandèmia del Covid-19. Per tant, ens toca cuidar-nos. Farem, ara en aquests moments, l'ofrena floral a l'Ajuntament de Piera i durant tot el dia tindrem el Monument Rafael de Casanovas obert a tot el públic, a totes les entitats, perquè qui vulgui pugui fer l'ofrena floral. Ara, si us sembla, farem l'ofrena floral a l'Ajuntament de Piera i durant el dia, com he dit, podeu seguir la resta de la gent. Al vespre ens veiem a les avenides. El 11 de setembre de 2020, Diada Nacional de Catalunya. Avui, la Diada Nacional és un moment de reflexió, d'afirmació de pertinença i també de mirar el passat, el present i el futur. Un any més vivim una diada mancada de drets i llibertats, amb l'encara vergonyosa existència de preses i presos polítics i d'exiliats i exiliades. Cada 11 de setembre no commemorem una derrota, sinó la capacitat de resiliència d'un poble, d'un país, davant les adversitats i els atacs per part d'aquells que ens volen en silenci. Celebrem la perseverança i la tenacitat per sobre de l'opressió, de l'esperança per damunt de la por. El municipalisme català sempre ha estat, està i estarà compromès amb les llibertats de les nostres veïnes i veïns. Una comunitat que vol treballar pel progrés, la cohesió i la llibertat de les persones que en formem part. Els pobles i ciutats hem tornat a demostrar, en un context d'extrema dificultat i ple d'adversitats, que ser al peu del canó és la nostra manera d'entendre el servei públic, que els regidors i regidores i alcaldes i alcaldesses som la columna vertebral d'un país que davant dels reptes, dificultats i problemes s'esmerça en esdevenir útils per a la ciutadania. Aquest és el camí que fa anys que el municipalisme emprèn i que estem fermament convençuts hem de seguir fent. La Diada Nacional també és moment d'alçar la veu i reivindicar més i millors eines, recursos i autonomia pels nostres pobles i ciutats, perquè només així, des de la necessària i eficaç proximitat, podrem contribuir a l'horitzó de pau, de progrés social i econòmic i de llibertat, que ens aplega a totes i a tots cada Diada Nacional. Aquest any, més que mai, cuideu-nos, cuideu-vos. Visca Catalunya! Catalunya triomfant, tornarà a ser viva i plena, per darrere aquesta gent, arrufada i tan superba, com poc que fa.
Catalunya! No era això, companys, no era això pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tants anells. Potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. No és això, companys, no és això.